Un castell fet a peces amb Blender. Aquest és un videotutorial que tracta sobre fer un castell a partir de peces petites, com si es tractés d'aquestes peces de castells de fusta que amb les que juguen molt els nens petits. Bé, considero que va molt bé per aprendre perquè amb coses molt senzilles, com ara moldejar peces quasi totes quadrades i alguna cosa circular, s'aprèn molt. I després dona molt de joc, perquè es tracta de construir. No ben bé com els Lego, però déu-n'hi-do, dona molt de joc. Dit això, s'ha d'afegir que he extret els coneixements d'una pàgina que és la JM web personal allotjada a Geosites amb l'adreça de es.geosites.com/JM0092/. I per què dic això? Doncs perquè està sota llicència Creative Commons. M'he posat en contacte amb l'autor, m'ha donat permís per poder fer un treball a partir d'aquesta. I què vol dir això? Bé, que Creative Commons fa que no pugui tenir un ús comercial, que tampoc estigui permesa l'explotació econòmica, o sigui, no es pot cobrar per aquests coneixements. Si estigués allotjat una pàgina web plena de publicitat, tampoc seria legal o possible. I tampoc estaria permès allotjar-ho una pàgina web en la que s'hagi de pagar per poder accedir als coneixements. I share alike vol dir que no té copyright, o sigui, que es poden fer variacions, es poden treballar a partir d'aquesta obra, però ningú es pot apoderar d'ella, no es pot agafar com a propi, i s'hauria sempre de citar l'autor. En aquest cas és JM Web Personal. La meva és una variació, és un treball a partir de, amb la qual no és pas l'original. Si s'hagués citat, no em citeu a mi, sinó citeu a l'autor. Molt bé. Doncs comencem. Creem la primera peça. Bé, el que farem serà obrir el Blender. I una vegada obert, veurem com tenim un cub que el Blender es deixa per defecte. No és un quadrat, és un cub. Molt bé, tornem a la vista superior. Una vegada aquí, què hem de fer? Doncs el primer de fer és esborrar-lo. Ho farem amb la tecla X. Toquem la X i diguem que sí, n'esborrem. I ara, encara que sembli mentida, hem d'afegir-ne un altre. Per això col·locarem el cursor allà on vulguem afegir el nou cub. Clicarem. Però clar, si ens apropem, veurem que no queda del tot centrat. Això és normal. Doncs què farem ara? Doncs un petit truc. El Shift i la S, a cursor li diguem Grid i automàticament s'ha centrat. Molt bé. Doncs ara tenim dues opcions. Anar a afegir, malla i cub, o tocar l'espai, afegir malla i cub. Ja el tenim aquí. Un cub. Molt bé, què hem de fer ara? Doncs donar-li les mesures que desitgem. Volem donar-li el que és la mesura d'una reixeta, del quadrat, doncs d'ample, de llarg, però 3 d'alt. Doncs com ho farem això? Bé, en primer lloc, amb la tecla A, desseleccionem. La A serveix per seleccionar i deseleccionar. En canvi, la B, que la toquem ara, serveix per seleccionar els punts que nosaltres vulguem. Per tant, aquests d'aquí del cantó. Atenció, no hem seleccionat dos. Hem seleccionat 4. Veieu? 4. Els de dalt i els de baix. Perquè estàvem en vista superior. A la que ara tornem. Molt bé. Doncs ara podem desplaçar amb les fletxes. També tocant la tecla G. I ara, veieu? Ara desplacen els punts. Si jo toqués el Shift, faria que anessin molt més a poc. Així podria filar més prim. Però ho farem al control. Si clico el control, se m'ajusta automàticament al que és la reixa. I clico. Molt bé. He fet el primer pas. Ara toco la A per deseleccionar. I repetiré una altra vegada el mateix procediment. Clico la B, selecciono els dos punts de sota, la G al control i pujo amunt. Molt bé. Doncs ara me'n vaig a la vista frontal. Estic a la vista frontal. Si vull mirar-ho més bé, toco el Shift, l'Alt o el Shift i la roda, el ratolí i desplaço.
Molt bé. Estic aquí. Tinc aquests punts seleccionats. Els deselecciono amb la A una altra vegada. I repetim. Què passarà? Ara, aquí, com podem veure, el punt és com el centre d'equilibri de l'objecte que hem fet. A partir d'aquí rotarà i farà moltes coses. M'interessa que estigui en una cantonada. Per tant, què faré? Pujaré aquests dos punts cap a dalt. Doncs ho faré amb el mateix procediment de sempre. La B, selecciono, la G, el control i amunt. I ara sí, li donaré la mesura de 3 quadradets d'alçada. Doncs bé, tinc aquests seleccionats. Tornem a repetir. A per deseleccionar. La B per seleccionar. Agafo els punts a dalt. La G per desplaçar. El control perquè s'ajustin. I dos amunt. Molt bé, aquí ho tinc. La A per deseleccionar, i així si trobo qualsevol cosa no m'ho carregaré. Molt bé, doncs si ens fixem ara, tenim aquí doncs el que és una columna. Això d'aquí és la càmera, ara no té més importància. Bé, què farem? Estem aquí, doncs les peces de fusta no tenen cantonades tan... com aquestes d'aquí, les tenen una miqueta amb arestes. Què farem ara, les arestes? Doncs bé, tocarem la W i anirem a l'opció Bevel. Clicarem. N'haurem de posar una, però en aquest cas farem un experiment i posarem, per exemple, 3. Sí? Ai, he desplaçat, tornaré a repetir. Bevel, 1, 2, 3, 4, bé, 4. Clico. I ara tenim unes petites imatges per dintre, que serà fins on volem que facin les formes. Doncs clicarem i com podem veure, se'ns ha arrodonit. Sí? Ara està tot seleccionat. Deseleccionem. Molt bé, doncs no ho volem així. Què podem fer? Fer un pas enrere, no? Com si fos un comandament o poma Z en els Macintosh o control Z en Linux o Windows. Doncs bé, tocarem la tecla. Amb la tecla 1 fem passos enrere. Ja tornem a estar-hi. Molt bé, doncs ara ho farem bé. Tocarem la doble B. Anem a Bevel. Cliquem 1. I si ho fem d'aquesta manera, tindrà unes cantonades molt grans. I ens interessa que siguin petites. Per tant, desplaçarem poc. Poquet, així, fil en prim. Molt bé. Ens apropem. I aquí podem veure com realment tenen una petita aresta i és petita. Que és com ens interessa. Sí? Deseleccionem. Bé, tenim ja la primera peça feta. Ben bé. Falta la textura, que la farem tot just. Què és bo? Doncs pels principiants, com que ens acostumem a equivocar-nos, el més bo seria doncs, fer una còpia de seguretat, no? O sigui, guardar-ho. I després doncs, anar salvant com, seguir vas. D'aquesta manera tindrem sempre la còpia anterior feta. Doncs anem a guardar. I aquí posa en title, doncs posarem paso, i aquí dalt és on es guarda, doncs posarem guardar com, i ja ho tindrem guardat. Ara si sortim, sí que ho tindrem guardat, de l'altra manera, si sortim, no ho tindríem guardat i no ens preguntaria. Amb això ja està, el següent pas és fer la textura.